Benvingudes i benvinguts a la quarta jornada de mesures penals alternatives. Aquesta és una comunitat, és la terminologia que emplena el programa Compartint, que és de segona generació, va començar en una època ja avançada, és la quarta, però moltes vegades diem, l'hem parlat en el Pius, en la Pila moltes vegades, que ho posem d'exemple. És un grup de persones que estimen la seva feina i que troben que poden fer molta cosa, molta aportació. I avui l'aportació és el coneixement intercompartit. I no té fronteres, no té límit. Poden venir persones de l'autònoma, com és el cas, que faran aportacions molt bones i que dividiran el coneixement extern a l'inter, però avui el coneixement intern de les persones que en el temps han anat fent la trajectòria d'aportació d'aprendre a fer, això posat en marxa és alguna cosa que no podem perdre les organitzacions. I això vol dir que els directius en són, i aquí tenim prou evidència, que són prou conscients que avui l'organització millora si és per aquesta via. A la Rosa Pilar, dono la paraula perquè continués. Molt bé, gràcies Jesús. Bon dia a totes i a tots. Ens toca una altra vegada tornar-nos a veure, jo aquí i vosaltres aquí, després baixaré. Però en qualsevol cas, aquesta benvinguda i aquest refermar-nos amb que sempre hem d'obrir aquesta porta d'aquí al mig, perquè sempre som molta gent que estem treballant i que estem fent aquesta feina, diríem, de compartir, aquesta feina de compartir, de posar en comú tot aquest aprenentatge i tot aquest bagatge. Avui, i jo diria que s'ha donat per casualitat, però en qualsevol cas és una qüestió que fa pensar, estem aquí una mica interpel·lades i interpel·lats amb el tema de l'ètica. I mirant el llibret aquest, que és una mica la conclusió i del qual ja parlareu i us presentaran, etc., del que s'ha fet com a treball continuat de formigueta, que és una mica la manera com anem treballant o com aneu treballant des de fa molt temps, i que aconseguiu, dit sigui de passada, ser una mica aquell punt en el qual en Jesús i jo, entre molts altres, coincidim a dir que aquesta gent de MPAs van per davant de moltes coses i van sols, per dir-ho així, i soles. En aquest cas, que és el tema de l'ètica, jo diria que heu fet un avenç important a incorporar tota aquesta reflexió i tot aquest treball al voltant de posicionaments. La feina dels professionals, i això em sembla que tothom ho té clar, sense un posicionament davant del que té davant, valgui la redundància, esdevé molt minsa. I en el cas del treball que estem realitzant nosaltres, en el qual sempre ens hem de debatre, per dir-ho així, en posicionaments, però tenim marcs i tenim lleis i tenim totes aquestes coses, és molt important que el criteri ètic tingui aquest pes que li estem donant aquí, que li esteu donant aquí amb el treball que esteu fent. Jo llegia i no pot ser d'una altra manera perquè és inevitable en aquests moments, perquè no vivim en un món de bombolles, sinó que estem en el món aterrant i de peus a terra. Jo diria que quan llegia aquest marc teòric que hi ha en el llibret, que diu els conflictes de valor apareixen allà on l'obediència estricta a la llei o a la norma no és possible o és insuficient perquè es tracta d'escenaris d'ambigüitat on aquests criteris normatius són interpretables i poden aplicar-se de múltiples maneres. Jo hi afegiria de múltiples maneres que segurament ens obliguen a començar a pensar i a començar a tirar endavant aquell criteri d'intentar entendre'ns, d'intentar entendre l'altre, d'intentar pensar que l'altre té coses a dir i no amb un plantejament de confrontació, del propi conflicte, per dir-ho així. A mi em sembla molt pertinent i malgrat tot la feina que fareu vosaltres aquí és parlar de les entitats, de com relacioneu la vostra feina des d'una perspectiva ètica amb el món, diguem-ne, organitzat de les entitats amb les quals col·laborem i des de les quals ens aporten molt coneixement, però a mi em sembla important ressaltar perquè també sou ciutadania i també som tots plegats i totes plegades, som gent que en aquests últims dies ens hem hagut de veure també en posicionaments ètics i no vull obviar-ho perquè em sembla que seria absurd, doncs m'agradaria doncs, que tinguéssim present, encara que fos perquè estem actuant en un territori, estem actuant en un moment històric
mai millor dit per l'historiador que després ens explicarà unes quantes coses, doncs que tinguem present que la presa de posició, en aquest sentit, la que tenim des d'aquí a casa, per dir-ho així, serena, tranquil·la, etcètera, etcètera, de contemplar les possibilitats, malgrat les interpel·lacions, de vegades a una llei que ens constreny, haurien de ser criteris en els quals poguéssim pensar també des de la nostra perspectiva com a professionals. No per barrejar les coses, no us estic fent una arenga ara, perquè encara em vindrien a dir després que vaig tot darrere del senyor Trapero, però en qualsevol cas sí que penso que no podem descontextualitzar dels contextos socials, dels contextos polítics, perquè finalment la política és una cosa del dia a dia, no és allò que fan els que estan al Parlament només, o els que decideixen coses, etc., en nom o no nostre, però en qualsevol cas sí que seria bo doncs, que tinguéssim present que aquesta feina que fem d'alguna manera és per millorar la vida de la gent amb qui treballem, per acompanyar a la gent amb qui treballem, per tirar endavant propostes amb la gent amb qui acompanyem. I aquesta gent que acompanyem també és societat. I el que volem finalment és dir, aquesta gent la tenim comptada, deixeu-me dir-ho així, com a societat. Per tant, aquesta societat ha de tenir un marc, un plantejament, etc., que reculli també aquestes qüestions, que reculli aquest plantejament de comptar amb l'altre, que reculli també el plantejament de ser lliures i de poder construir coses a partir del que la gent vulgui ser. I aquelles persones a qui atenem els hem de donar les oportunitats com també volem que es donguin en el conjunt de la societat. No em vull allargar, perquè no toca aquí, però en qualsevol cas sí fer aquesta reflexió perquè com a ciutadana, com a persona de govern, si voleu, o el que sigui, em sembla que és molt important que mantinguem aquest criteri que ens ha fet, diguem-ne, ser com som, i que aquest criteri vol dir entendre'ns, i aquest criteri vol dir prendre posició serenament i tranquil·lament, no una posició abrandada i enfrontada, i això des de l'ètica em penso que hi ha molt a pensar, perquè no tot és el primer plantejament que ens surt des de la visceralitat, sinó des del cap, des de la raó i des d'un criteri que ens permeti dialogar en aquest sentit. Simplement agrair-vos que m'escolteu en aquests 5 minuts i ara sí que ja diríem que passem la paraula als qui de veritat en aquest cas ens ha convocat aquí a treballar per continuar fent la bona feina que feu. Jo us vull felicitar per la bona feina perquè realment, insisteixo, el cop de MPAs és un dels que tira milles i ens fa avançar la resta. Per tant, continuem així i moltes gràcies.